La penya rep aquest dissabte 3 de febrer al Thunder Palència. L'equip dirigit per Luis Gil ve de perdre al Palau Blaugrana el passat diumenge 27 de gener contra el Futbol Club Barcelona per 102-94 i estan col·locats a l'última posició amb un balanç de 3 victòries i 17 derrotes. La penya, per la seva part, ve de guanyar a la pista del Morabanc Andorra, els fa col·locar a la 10a posició amb un balanç de 11 victòries i 9 derrotes. L'equip de Palència hem de vigilar molt amb Van der Bius, Chumi Ortega, Pasecniks, Brandon Brown i Vítor Benítez. Són jugadors que tenen alta notació i haurem de defensar-los bé. La penya, per la seva part, tindrà la baixa d'Andrew Andrews. El partit es disputa aquest dissabte 3 de febrer a partir de les 6. I recordeu que aquest partit és el principi de l'Olympic Day, que si et quedes al partit del Palència et podràs quedar de manera gratuïta després a l'Olímpic per veure la Challenge. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Vermell i Negre, subscriviu-vos, activeu la campaneta i ens veiem al proper partit. Força penya!